Toni, tenia por del que dirien les nostres famílies. Però ara, després d'aquesta nit, ja ho he vist ben clar. Ja veus que no has de témer res. No, veig molt clar. Mira, mare, només a mi. Ets únic per mi. Estàs en tot, en els meus ulls, en els meus pensaments. Ho ets tot per mi, en tot el que faig. No hi ha res més bonic per mi que tu, Maria. Ets en cada pensament. Ets dintre meu allà on vaig. Tu i jo en aquest món. Tu i jo aquesta nit.